Les demandes que s'han considerat més ben valorades han estat, així per ordre de anglès, massatges, aprendre a utilitzar millor el PC, modista i jardineria. I en conjunt hem fet així un agrupament de tot, tant ofertes com demandes, i hem analitzat per àmbits. I els cinc àmbits que estan més valorats, més ben valorats, és el tema del bricolatge i el manteniment de la llar, tipus electricitat, fontaneria, pintura, tot aquest tipus de coses, la informàtica a nivell d'usuari, les noves tecnologies i les xarxes socials, o sigui, el tema més relacionat amb blogs, webs, audiovisuals, xarxes socials i tot això. En quart lloc, la cuina, és un àmbit que genera bastant interès. I en cinquè lloc, la cura de la salut, tot el que és el tema dels massatges, les teràpies naturals i tot això. I bueno, una mica era comentar-vos això. I ara l'Helena. El projecte de Banc del Temps, que són les entitats col·laboradores. Primer hem començat amb persones de tu a tu i ara ho hem ampliat a les entitats i associacions del poble. Vam anar a una trobada que es va fer de Festa Major de Sinaquena, de cultura, sí, però era per preparar ja la Festa Major. I vam aprofitar que estaven les entitats reunides per explicar-ho i després hem fet un mailing a totes elles, perquè el que volem és que les entitats moltes vegades organitzen actes i necessiten gent i no la troben, i llavors nosaltres fem com un pacte amb ells que per soci que ens portin, nosaltres els regalem una hora. I aquella hora, com per exemple l'altre dia que vam fer la cursa i la caminada del Dia de la Dona, que us vam enviar un correu que volia participar, Biel, tu hi vas participar, no? Sí, sí, sí. Qui més hi havia? Jo vaig participar. Sí, hi havia 4 o 6 persones. Vale. Perfecte. Bona tarda. Doncs probablement ens anirem movent també cap a aquest sentit. En una entitat que necessiti gent per un acte, doncs nosaltres ens posarem en contacte amb vosaltres i qui vulgui participar els hi pagarem a hores. Que sorpresa i seguiu per jugar a l'anar. I és una cosa que la participació és per tothom, eh? Aquí no se salva ni obargues, eh? Tots hem d'estar sentats, d'alguna manera. Ens hauríem de sentar perquè aquí la porta. De fet, això en un grup petit, és com se fa, i és un grup ja important. I bàsicament es tracta, que això no és una solució, és una eina. La relaxació, en aquest cas, a través de la hipnosi, és una eina, no es tracta de hipnotitzar ningú ni va per aquí, però és una eina que ens ajuda a poder estar més ben encarats a lo quotidià, a les coses que fem. Si tenim aquest nivell de relaxació que alguns les necessitem, no les necessitem més per estructura personal que altres, ja pot ser una de mena que les coses se les prenen d'una forma que ja no són de mena, que no se les prenen així. Doncs faig 5 cèntims de per què parlo d'això, perquè fa 3 anys, concretament, per unes causes que no els desitjo a ningú, que els tenia d'anar fins a l'altre punt de món, fins al Perú, i a mi m'angoixava el fet d'anar com a viota. I bé, em va dir una companya, sempre ho diré, la Dolors és una mossa que fa psicòloga i porta nanos aquí a Vilassar, i per aquí dalt, al carrer de l'Àlera, està casada amb en Josep Costa, que és un company de l'escola de fa molts anys. I aquesta mossa em va dir, per què no fas una mica d'hipnosi? I jo, ets de fer hipnosi, jo no hi crec en aquestes coses, tu l'explicaràs, jo com a Sant Tomàs, si hi poses la mà dintre, no. I la dona em diu, home, doncs intenta, que estaràs més relaxadet i tal. I vaig anar a Palau Torrent, no, per allà a la Calella de Palafrugell, i hi ha una doctora, una psicòloga, que té 70 anys, quasi, que es diu Hitchcock, de la pel·lícula. I aquesta dona és un doble déu perquè té una gran capacitat, ha estat a més bons mestres i per formació de psicòlegs i professionals, doncs aquesta mossa, doncs aquesta senyora fa cursos, o sigui, jo no anava per formació, jo anava una mica de conillet d'Índia, perquè jo anava per un problema que es pot solucionar amb hipnosis, que era doncs una fòbia, en aquest cas concret la fòbia era agafar un avió. Ja m'explicaràs a mi tu com te poden treure això fent 4 cosetes, no? Noi, oli amb un llum, jo vaig fer un viatge al Perú fabulós, vaig passar teta. L'únic que no vaig poder fer és allò de l'Emmanuel perquè no tocava en aquest moment, anava amb la dona, eh? Però per lo demés el viatge va ser una meravella.
I després d'anys d'estar fent això, vaig intentar que aquesta petita eina pot funcionar molt bé per qualsevol cosa. Tu estàs fent un curset, si a l'inici del curset el treball és una mica de relaxació del grup, bueno, és diferent. I sense més preàmbuls, us dic, si voleu, perquè això és una cosa de lliure, eh? Simplement és entrar en un estat de relaxació en el que no es demana més que dues coses. Voler estar bé, voler estar relaxat i gaudir d'uns minuts de tranquil·litat. La intenció d'estar relaxat, gaudir d'aquell moment que va fent el conductor, en aquest cas potser jo, l'altre dia pot ser un altre, i, bueno, i deixar-los en pau. Com ho fem així? La base de la relaxació està en la posició, hi ha altres petites coses. La posició és que ens hem de seure molt còmodament, ben enrere, les cames ben posades, feu-ho, és una experiència maca, no penseu que no és. I a partir d'aquesta posició i d'aquesta, bueno, d'aquesta situació, llavors hem de centrar-nos, no hem de controlar res, que tot és positiu, ens hem de centrar en la nostra respiració. Nosaltres estem ben centrats i ens centrem en la nostra respiració. I llavors, suaument, aneu deixant que els ulls vagin aclocant-se, aneu deixant els ulls. Per què? Perquè es tracta de que en veiem cap a dins. Hem de veure dins. Dins nostre, bueno, hi ha meravelles. Dins nostre, el nostre subconscient, bueno, fa el que volem. I per això l'hem d'educar. Per tant, hem d'intentar anar col·locant els ulls, deixeu les mans obertes, o com vulgueu, al damunt de les cuixes i comenceu a relaxar el vostre cos. I aneu seguint la vostra respiració. Que l'aire, mentre esteu en relaxació, us entra molt nítid, molt net, entra un aire de Vilassar, bo, i aquest aire penetra pel vostre cos i es va distribuint per tot ell. I noteu els vostres peus ben plantats al terra, i noteu els dits dels peus, i tot està bé. Aquest interior vostre, aneu notant que aquest aire que entra cada vegada torna a sortir una mica més net. Com més clar l'aire us entra i us va sortir més clar. I llavors aneu movent els dits dels peus, aneu afermant els genolls, aneu relaxant la cadera, la cintura, noteu els braços al damunt de les vostres cuixes, o deixeu que vagi descansant, que no estigui enganxat a res. Vol el millor per nosaltres. I a tot això,
casa. Una casa. Amb molta llum. I us hi trobeu bé. I mentrestant, el cos se sent segur en aquell indret. I aneu sentint els sorolls. I tot està bé. Tot està bé. Torneu així de cua. Sortiu cap a fora. Simplement una petita il·lusió, el que pot ser una relaxació, que això s'ha de fer, s'ha de fer sempre que es pugui de matí o quan estàs una mica estressat, has de parar màquines, i el més cert és que dintre nostre trobem seguretat. Hem de fer, crec jo, cap interferència, cap dels aquí presents, amb els processos normals. Si no es troba bé, doncs picarà el metge. L'altra cosa és que el metge li faci fer uns tractaments, unes coses, o que necessiti un suport, i aquí sí que podem entrar els que d'alguna manera volem ajudar l'altre, no? Ja sigui doncs, ajudar a caminar una persona, ja sigui ajudar-li a arribar-se bé dintre del llit, poder-se girar bé, però hi ha tantes coses per poder donar suport a les persones que és massa, no? I llavors, no sé, necessita estar més tranquil i això, i això no és la cura del marit, simplement és connectar amb aquella persona. Una altra cosa és que es digués, és que volem fer una cosa més interna, això seria agafar un grupet i dir, bueno, parlem-ne, això ja seria una altra cosa. I d'aquí, com dius, i d'aquí pots treure't una fòbia? No, això simplement ara s'ha d'arribar, mica en mica el trance. El trance és un moment en què tu et sents bé, plàcidament bé, i en aquest moment que tu et sents bé, que ho trobes al teu interior, els diferents incentis, fas una clatxa. Realment, ja has passat al nivell de la vigília i estàs en un altre nivell beta, i llavors doncs, estàs molt bé, estàs al nivell alta, estàs al de la vigília, estàs al... I llavors amb aquest anclatge, que pot ser qualsevol signe, amb aquest anclatge, tu cada vegada que ja vas treballar, perquè això no és un dia, això és un dia i un altre i un altre, amb aquest anclatge, tu en un moment donat fas l'anclatge i et poses en aquest punt. No has de fer tota la prèvia. Ja tanques una mica, et relaxes, et fas així i ja estàs en aquell espai que pot ser aquell color que te dona aquella serenor, que pot ser aquell mar que vas estar una tarda i que t'ha quedat un lloc allà, que tu quan estàs en aquell lloc tu estàs a la glòria bendita, que pot ser el que sigui, cadascú té la seva. I amb aquest punt d'anclatge pots anar a aprofundir. Llavors vas entrar. I llavors quan estàs en aquella casa ja no estàs a la casa, has baixat al pis de baix. I vas baixant les escales i a mesura que vas baixant vas entrant en un grau d'intensitat del que és la hipnosi i vas entrant fins que pots arribar a moments d'èpoques amb què pots fer un estudi de regressions, que en un moment donat tenies un problema i el revius. Però tot això és una cosa amorosa, no s'ajusta res, no està res mal fet, és la realitat de la teva vida interior que surt allà. No vas allà a atacar, és van sortint. I tot el que es fa està bé. És això que quan apareixes una cosa i enviar emails a les persones que tenien interès que els faci de manera de modista, no? I bueno, primer han dit, sí, et trucaré tal dia. Bueno, em pots passar el telèfon, però després no m'han trucat. No m'han trucat.
solament una persona, però també ens veiem al Pilates, ja tenim més relació, ja li faig els arreglos i ha quedat contenta. Jo dic, a veure si han sentit veus que aquesta ho fa molt malament, doncs no. És que una de les coses que tenim, bueno, que pensem, no?, que és important, i és que es generin relacions, vincles personals que faciliten els intercanvis, no? Perquè clar, tocar en fred a una persona perquè necessites alguna cosa o doncs a vegades no és tan fàcil, no? I llavors doncs una mica les trobades és això, és que us trobeu, no? que us relacioneu entre vosaltres, que us aneu coneixent, i llavors tot flueix més, pensem, no?